Els espais de celebració del cinema fet per dona volen recuperar i donar relleu al cinema que s'està fent en aquest moment. Però no només el d'ara, sinó rescatar el cinema del passat, sovint oblidat o marginat, pensar el cinema del present en plena ebullició i en plena creativitat i projectar el cinema del futur, que és on tenim que treballar totes. El que volem és que es valori igual el cinema femení, així com es fa amb el masculí, perquè la meitat de la població és femenina i a més el cinema exerceix una influència molt important en la creació d'imaginaris i de referents. Aquests espais són molt necessaris perquè cada vegada hi ha més interès pel cinema fet per dones, perquè cada vegada hi ha més dones fent cinema i un cinema molt més variat. Però encara hem de seguir conquistant tots aquests espais i sobretot donar visibilitat a totes les dones i a totes les professions del món del cinema, perquè de vegades sembla que ens oblidem que més enllà d'això hi ha les directores, però també hi ha les sonidistes, hi ha les directores de fotografia i hi ha moltes més altres professions. O sigui, s'ha fet molt però encara queda molt per recórrer. Per aconseguir-ho és necessari trobar espais de discussió, espais de trobada, cal parlar molt, cal trobar col·laboració entre col·lectius i sobretot cal tenir molta il·lusió i tenir moltes ganes de fer-ho. Cal que el cinema sigui el vehicle per potenciar tot aquest talent, tot aquest potencial, no? Perquè de fet el cinema fet per dones hi és, però no està prou exposat.